Bon dia! Ja us hem donat força informació en els vídeos anteriors de com funciona el programa LEADER i quines eren les característiques de la convocatòria d'ajuts 2021. Aquest últim vídeo és només per tornar-vos a recordar el que ja hem comentat també en ocasions anteriors, que davant qualsevol tipus de dubte o de consulta que tingueu respecte del vostre projecte LEADER, podeu contactar amb la nostra associació i us intentarem donar tot el suport que puguem, que estigui a la nostra mà. Per això ens podeu trobar a la nostra seu de l'associació, a Porreig, a la colònia Cal Pons. Totes les dades de contacte estan també a la nostra pàgina web. El que sí que us demanem, si us plau, és que, com que estem encara compaginant atenció presencial i telemàtica, al igual que moltes empreses encara fem una part de teletreball, abans de venir directament a l'oficina ens aviseu per poder programar aquesta cita, aquesta visita. I si voleu també podeu contactar amb alguna de les 3 entitats col·laboradores que tenim arreu del nostre territori, que serien el Consorci El Moianès, amb seu a Moià, el Consorci El Lluçanès, amb seu a Santa Creu de Jutglar, i l'Agència pel Desenvolupament del Berguedà, amb seu a Berga. Els tècnics d'aquestes 3 entitats ja estan també al cas de com funciona el programa LEADER, us podran donar un cop de mà i les coses que ells no us puguin resoldre directament ens les derivaran a nosaltres perquè us puguem ajudar amb tot el que necessiteu. Res més, confiem que amb això us hagi quedat una mica més clar com funciona el programa LEADER i esperem començar a rebre ben aviat les vostres propostes d'inversió i els vostres projectes LEADER. Moltes gràcies i fins aviat.